estar-nos malalts. Per tant, amb els sons ben combinats, el que podem aconseguir és la música. I la música sí que ens emociona. La música emociona els humans arreu del món. Una música o una altra, però la música. Per tant, les paraules, la primera cosa que fan quan et volen emocionar és intentar fer música. I quan els poetes escrivim en vers perquè les paraules cantin, perquè ballin ritmes, perquè cantin melodies, perquè toquin instruments i facin timbres diferents. Estem jugant amb les paraules no per fer bonic, estem jugant amb les paraules justament perquè aquesta música que afegim a les paraules comunica una cosa diferent que no estava prevista al diccionari. Al diccionari no està prevista la música. Quan nosaltres combinem les paraules, aconseguim que facin música. Quan fan música, ens estan dient una cosa diferent del que deien al diccionari. És aleshores que són emocionants. Però només fan coses extraordinàries amb el so? No, perquè les paraules, a més de so, són significats. I amb els significats també es poden fer coses extraordinàries. No sé si et puc entretenir explicant d'una manera més concreta, perquè penso que no tenim tant de temps com això, però m'agradaria que quedés clar que els poetes, quan escrivim, escrivim pensant justament que les paraules es comportin de manera diferent de com ho fan els dies de cada dia, justament perquè ens emocionen. I de vegades no ens n'adonem com ens emocionen, però en canvi, quan arriba la paraula poètica, arriba d'una manera emocionant, encara que no ens n'adonem. Doncs bé, m'agradaria explicar-vos aquest llibre com va néixer, com ha nascut. Aquest llibre recull els meus llibres de poesia per nens. I jo abans he sentit una cosa a la Marta que m'agradaria comentar. Ella ha dit que li agradava llegir aquests poemes per ella mateixa, no només com a mestra que els llegeix als nens. És que la poesia que s'escriu pels nens, si està bé, ha de poder agradar als grans també. Perquè de vegades és que hi ha gent que es pensa que els nens són parells, i aquests nens d'aquí saben perfectament que no són beneïts, oi que no? De vegades els grans tendim a pensar-ho i és un dels disbarats més grossos que podem fer. Els nens són tan intel·ligents com els grans, o tan rucs com els grans, per entendre's. És a dir, m'explico, el tant per cent de ruqueria que hi pugui vendre els nens és el mateix que hi pugui vendre els grans, per tant, aquí tots som iguals. I un escriptor té el deure de considerar els seus lectors més intel·ligents que ell. I per tant se'ls ha d'adreçar amb molt de respecte. Quan un escriptor escriu pels nens, escriu amb el mateix respecte que escriu pels grans.